És que no posa on, és que posa està amunt. Sí, està. O sigui, no em sentiré a mi mateix. Que professional, això no m'havia passat mai. Sí. Hola, bon dia. Us dono la benvinguda a l'acte principal de la celebració de la festa de Sant Jordi aquí a l'IOC, d'acord? En primer lloc vull excusar la presència de la Carolina Palomares, de la directora, que per una qüestió de força major no pot estar aquí, i en la seva representació, jo, cap d'estudis de GES, Competic i CRE, us presentaré aquest acte, d'acord? L'IOC, com sabeu, té un compromís amb la cultura, amb la llengua, i per tant, celebrar la festa de Sant Jordi per nosaltres és molt, molt i molt important, d'acord? Qui és Sant Jordi? Doncs Sant Jordi sembla ser que era un cavaller, però pels catalans Sant Jordi representa la festa de l'amor. En primer lloc és la festa de l'amor, el proper dimarts sortirem tots a comprar roses, d'acord? És també la festa de la literatura, per tant pels professors de llengua i de literatura és el dia més important de l'any, i també va associat a una sèrie de valors, d'acord? Perquè Sant Jordi, de fet, no va alliberar la princesa, sinó que va alliberar un país que estava infestat per un drac, per tant alguna malvestat els havia passat, i encara que hi ha moltes versions de la història, sembla ser que en una d'elles Sant Jordi no va matar el drac, sinó que simplement el va com domesticar, podríem dir, i amb el cinyell, amb el cinturó de la princesa, se'l va endur als afores d'aquella ciutat i va poder fer fora el mal de la Capadòcia. Van amunt i avall en molts llocs. Però en tot cas, Sant Jordi, la festa de Sant Jordi, té una gran importància educativa. Per això tots els centres educatius, els instituts, les escoles, l'IOC, els celebrem. D'acord? Abans de començar amb l'acte, hauríem de fer un fort agraïment a la comissió organitzadora d'aquest acte, perquè jo de fet l'estic presentant, però he fet ben poca cosa per descriure 4 línies. En Pere Poi, que després el coneixereu, la Isabel, tots els membres de la comissió LIC, els membres del departament de I3D que han muntat aquest petit estudi de gravació per fer l'acte, d'acord? I, per tant, moltes gràcies a tots ells per les hores i hores que han dedicat a muntar aquest esdeveniment. L'acte consistirà en 2 parts diferenciades. Primer hi haurà una conversa amb Manuel Montovio, que us el presentaré una miqueta, entre Manuel Montovio, la Isabel i en Pere Poi, que són professors de batxillerat. I després farem un petit recital de poemes. Qui és Manuel Montovio? Doncs, en primer lloc, li volem agrair que una persona tan ocupada i diguéssim, amb tantes responsabilitats hagi volgut dedicar-nos aquesta estoneta a nosaltres, perquè Manuel és un diplomàtic de carrera, ha estat ambaixador a Andorra, Albània i a molts altres llocs, actualment treballa a l'OCDE, d'acord, que és l'entitat encarregada de fer aquestes coses tan divertides del... A la seva dilatada carrera ha treballat per la pau, per la cultura catalana i, en el fons, per tot de valors que van molt associats a l'escola. D'acord? Però no n'ha tingut prou amb el fet de treballar diplomàtic, sinó que, a més, ha escrit, i no ha escrit pas poc, aquí sobre la taula tenim una petita mostra de les seves obres. Has fet molta obra com a assagista, vinculat a la seva carrera de diplomàtic, i també molta obra de poesia que després em sembla que alguna de les seves poesies les llegirem. Per tant, tota la seva producció va molt associada als valors que reivindica l'IOC, vinculats a la cultura, vinculats a la llengua catalana i també vinculats a la internacionalització. Sabeu que l'IOC treballa des de fa molts anys en projectes europeus, intenta com a institut en línia de referència de Catalunya estar vinculat amb altres instituts en línia que necessàriament estan fora del nostre país i tenim projectes vinculats amb molts projectes Erasmus i petites cosetes molt engrescadores com el curs per a joves catalans residents a l'estranger en els quals volem fer arribar la llengua catalana a aquests joves que poden viure en qualsevol racó del món però volen mantenir una mica de contacte amb la llengua dels seus pares. D'acord? Per tant, dins d'aquesta línia, sembla ser que el millor que puc fer és ja anar acabant,
Us deixo amb Manuel Montovio, amb la Isabel Verdú i amb en Pere Poi, i simplement acabar amb un visca Sant Jordi i que per molts anys puguem seguir fent aquest tipus d'esdeveniments. Moltes gràcies. Ara sí? Doncs deia que així com l'any passat vam tenir dues persones amb les quals vam parlar dels gèneres de ficció, aprofitant aquesta voluntat de donar-li dimensió internacional al lloc i de completar els gèneres que havien tractat l'any passat, anar també als gèneres de dicció, a l'assaig, invitar en Manuel Montovio per poder mantenir la conversa d'aquesta tertúlia literària, social, cultural, política també, en la mesura del possible, aquí a Lyon. En Joan Marc ja ens ha fet algunes pinzellades, però per conèixer el personatge, per entendre també la seva obra, deixeu-me que d'entrada expliqui una mica més, aprofundeixi una mica en el que ens ha explicat Joan Marc. Manuel Montovio és doctor en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, és postgraduat en Alts Estudis Europeus pel Col·legi d'Europa, és llicenciat en Dret i llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona, és fill de Barcelona, a més, és diplomàtic de carrera des de l'any 1987 i aquesta realitat, aquesta dedicació, l'ha portat a ser l'ambaixador d'Espanya, el primer ambaixador resident d'Espanya a Albània, ambaixador a Andorra, ambaixador representant permanent al Consell d'Europa i en l'actualitat delegat permanent adjunt davant l'OCDE, que comentava abans en Joan Marc, que és aquesta institució encarregada, entre altres coses, de l'avaluació i dels informes PISA. També ha estat ambaixador en missió especial per al Fòrum de les Cultures Barcelona 2004 i ha tingut presència en diferents organitzacions internacionals. A més, ha exercit responsabilitats al mateix Ministeri d'Afers Exteriors i ha tingut destinacions a Sant Salvador, Jakarta, Mèxic, Guatemala, entre altres. Paral·lelament, ha desenvolupat una tasca acadèmica i una tasca literària profunda, extensa, de la qual aquí hi ha una petita mostra en realitat. En aquesta obra destaca sobretot pel conreu de la poesia i de l'assaig, d'aquests dos gèneres. L'obra poètica ell l'articula com una geografia d'un món poètic, d'un món literari, d'un món líric, conformat per Maquilissuats en flor, Rambles de la vida, Estilites d'Andorra, Mundo, una geografia poètica i la Guia poètica d'Albània. Com a assagista és autor de nombrosíssims articles i sobretot de les obres següents, dels llibres següents. La perplejidad del Quetzal, la construcción de la paz en Guatemala, Ideas chinas, el ascenso global de China y la teoría de las relaciones internacionales, Búnkeres, Tiempo diplomático, Salir del callejón del gato, la deconstrucción de Oriente y Occidente y la gobernanza global, La metamorfosis del pulgarcito, Transición política y proceso de paz en El Salvador, entre tants altres. S'ha dedicat sobretot a actuar i a pensar sobre els processos de pau Guatemala-El Salvador
sobre les relacions internacionals, sobre les relacions interculturals, sobre transicions polítiques, sobre política comparada, democràcia, desenvolupament, cooperació al desenvolupament i darrerament també sobre la construcció europea, la construcció de la ciutadania europea i altres temes, Amèrica Llatina, Mediterrani, Àsia-Pacífic. Ha impartit cursos de doctorat i de postgrau en diverses universitats. He dit aquí en un moment, és fill de Barcelona, de fet ell naix al barri de Sant Gervasi d'Albany, s'educa a Sarrià, amb els jesuïtes de Sarrià, i passa la seva infantesa i joventut a l'Eixample. Després de tot aquest recorregut que acabem d'aquí d'esbossar, que inclou totes aquestes destinacions en diversos llocs del món i diversos continents, i d'exercir diverses responsabilitats en el Ministeri d'Afers Exteriors, com arriba una persona de l'Eixample a exercir aquestes responsabilitats? Bueno, tenint per vocació, jo crec. En el meu cas, per la meva educació, pel meu sentit, crec que des de molt petit he tingut una vessant creativa. De molt petit pintava, a partir dels 14 anys sobretot he escrit i volia realitzar això, però també per la meva educació tenia un sentit de responsabilitat social, de comprendre el món, de voler contribuir a la transformació de la societat i, de fet, quan era adolescent se'm va fer present la possibilitat de ser diplomàtic perquè també és una figura que tradicionalment ha compatibilitzat l'escriptura i la diplomàcia. Hi ha hagut molts, Pablo Neruda, en fi, podríem dir molts. Llavors, jo vaig tenir l'idea ja quan feia llavors el BUP de que volia ser diplomàtic. Evidentment era una idea no comuna a Barcelona. El meu pare era advocat en exercici i deia, i per què no fas advocat de l'Estat? Perquè evidentment no era una tradició, però jo vaig tenir aquesta idea des de molt jove, vaig aprendre idiomes, francès, alemany, d'altres, i de fet ja com que a Barcelona no hi havia polítiques a l'època, jo vaig fer les dues llicenciatures entre el 80 i el 85, vaig estudiar dret i econòmiques i amb la idea de després voler ser diplomàtic, és a dir, jo em vaig orientar durant anys amb aquest objectiu i crec que vaig aconseguir tenir una bona preparació i quan em vaig presentar les oposicions les vaig aprovar, però això va ser el fruit d'una dedicació durant temps, no? I, és dir, que per arribar el que tens que fer és proposar-t'ho i preparar-te i jo crec que en aquest sentit ho vaig aconseguir. Després, una vegada ets diplomàtic, en el fons això és més un punt de sortida que no pas un punt d'arribada. En el fons, aprovar les oposicions o entrar és començar a aprendre un ofici que s'exerceix amb la vida, que de fet, i que després reflexiono sobre ell precisament al llibre Tiempo Diplomático, que de fet vol explicar una mica el que a mi m'hauria agradat que m'expliquessin quan em plantejava el repte de ser diplomàtic, no? Després parlarem del contingut de Tiempo Diplomático. Sencer, perquè no està el seu apagat. Ara que parlem justament dels inicis de la diplomàcia i d'aquest afany de la poesia, volia llegir un petit fragment perquè la idea és alternar el diàleg sobre carrera diplomàtica, treball exterior i poesia i literatura. Llavors, en Montovio té aquest llibre que us recomano, que és Mundo, una geografia poètica, que és la primera part del poemari amb la seva obra completa, que bé, doncs el pròleg parla d'aquesta vocació temprana per la poesia i també pel món, no? Llavors vull llegir un petit fragment que diu: Somos un alma caída, una sombra, un reflejo de lo que en esencia somos o podemos ser, una búsqueda. Y es la poesía una manera de buscar, de encontrar, de ver e iluminar la oscuridad y la caverna en la que nos encontramos, de hacer posible la eternidad de los instantes. Y més endavant diu: es por ello que desde la adolescencia y primera juventud
esa edad en que se inicia la toma de conciencia, la pregunta y búsqueda de uno mismo, he venido escribiendo poesía. I més endavant ho relaciona amb la frontera, que això m'ha fet gràcia, ¿no? Tras cada frontera y un mundo pueden ser distintas las cosas y las gentes y tal vez la vida, distintas las normalidades y las palabras con las que las personas se entienden. Mas entre todas las fronteras, una que afrontamos siempre es el reto de cruzar, en todo y cada momento, en el viaje de la vida, aquella tras la que las cosas adquieren sentido, a la que se dedican los poemas de la frontera, tras la que les coses adquieren un sentit. Doncs per aquí podem veure que la vocació temprana de Montovio venia per la paraula i la necessitat de creuar fronteres. No? Bueno, jo crec que has dit una cosa que per mi és essencial, no? Que és la cerca de l'ànima. En el fons, la nostra vida és un descobriment, una develació del que som en essència. No? També diu Octavio Paz a l'altra voz que en el fons dintre de nosaltres hi ha dormit un home i aquest home és el mateix home o la mateixa persona perquè tots són la mateixa persona i en el fons una obra fa d'un instant eternitat perquè és un moment en què connecta amb aquesta essència i això és el que ens permet desenvolupar-nos i créixer per realitzar-nos en tota la nostra potencialitat. I això, en el fons, és el que cerquem i una manera de cercar-lo és a través de la poesia, reflectint. I jo crec que la poesia, la literatura, evidentment, s'escriu en un paper, però també, sobretot, l'important és la que escrivim amb la vida en la vida dels altres. I en això tots som poetes, o podem ser poetes, o tenim el repte de fer de la nostra vida poesia. I si estimem les altres persones, la nostra vida té que ser un gran poema, o que tu siguis un gran poema per la teva persona estimada. De la mateixa manera que la literatura és creació de personatges, creació de mons, també podem dir que el diplomàtic és un personatge creat? Bueno, el diplomàtic, o sigui, és un personatge creat, però sobretot és un personatge que interpreta amb un altre personatge, i aquest personatge és l'Estat. És a dir, en el fons, la vida en societat és una interpretació d'una obra de teatre. I aquesta obra de teatre són una sèrie de normes. Tots considerem que hi ha un president de la Generalitat de Catalunya, considerem que hi ha un Parlament, considerem que hi ha... Però això és un guió que altres han escrit i que tots actuem socialment de que això és així. Llavors, bueno, internacionalment hi ha uns personatges que són els estats i Espanya té que existir davant de França, davant l'OCDE, davant dels Estats Units o de qui sigui. I hi ha unes persones que som actors professionals que el que fem és representar, en el cas dels espanyols, a Espanya. I llavors tu ets aquest estat davant d'un altre estat. I el fet de que tu siguis un diplomàtic, que a més el guió d'això està escrit al Conveni de Viena, doncs et permet que tu puguis negociar amb un ambaixador de Xina o de Kazakhstan o del país que sigui i la teva capacitat d'interlocució, de compromís, d'intercanvi, de que el que tu dius amb un altre es pot convertir en un tractat internacional i en canvi el que digueu vosaltres doncs no compromet i no pot crear un tractat internacional, això és aquesta professió. Llavors, clar, interpreta un personatge, però és que aquest personatge, per bé o per mal, no ets tu. I això és una transformació que tu tens. El fet de que tu quan arribis a un lloc, tu ets Espanya. I a més, tu ets això, però a més aquest personatge l'han interpretat altres. O sigui, hi ha casos obvis. Per exemple, jo he sigut ambaixador a Andorra. Evidentment, l'ambaixador d'Espanya a Andorra és un personatge molt important a Andorra. Forma part de la vida social. De fet, a Andorra no podia anar a qualsevol lloc del país sense que tothom que em veiés no sapigués perfectament qui era jo. O sigui, ni a la muntanya més remota podia estar en privacitat, perquè tothom sabia qui era jo.
però tothom sabrà qui és l'ambaixador d'Espanya, sigui qui sigui. I esperaran, o el que tu fas no compromet únicament el que tu facis, sinó que compromet a la percepció del que nosaltres som. I llavors, clar, això també és un compromís. Tu estàs representant els 47 i pico milions de ciutadans espanyols. I aquesta és part de les oportunitats que t'obre, és a dir, com que tu tens aquesta targeta de visita, que ets a Espanya, pots conèixer en molts llocs pràcticament a tothom del país, a tots els empresaris, tots els escriptors, evidentment totes les autoritats, però tens que compatibilitzar la interpretació d'aquest personatge en seguir sent persona per sobre o per sota o més enllà dels personatges que tens que interpretar en cada moment. I el personatge diplomàtic permet a la persona veure millor totes les passions humanes que després recrearan la literatura. Depèn de com s'utilitzi. És a dir, jo crec que tot personatge et pot permetre. El que sí és que el diplomàtic, per la seva funció, també és un traductor de mons i per tant tu el que tens que fer és explicar el teu món a l'altre perquè l'altre comprengui i explicar també el món dels altres. I això també et posa en una situació fronterera entre mons que et pot ensenyar molt pot ser una font d'inspiració literària, evidentment, i en molts casos ho ha sigut, i un enriquiment com a persona també. Sí, justament també em semblava que era molt interessant aquesta vessant de compaginar, com deia abans, la literatura i el viatge, perquè el viatge és un motiu per a molts poetes i escriptors com a tradició literària, des de Cristóbal Colón o Marco Polo, quan viatjaven, el que veien ho explicaven en forma de diari, de text més assagístic, després a partir del segle XIX, dels poetes romàntics, quan ja la individualitat ja ha estat un tema recurrent, aquests poetes que anaven a Itàlia, com a Byron, Keats, etc., a inspirar-se, o els simbolistes com Baudelaire, que feien del viatge un motiu simbòlic, el poema aquest tan famós de la invitació al viatge, germaneta, infant, pensa el dolç encant de fer junts un llarg viatge, estimar desdir, estimar i morir, el país que és com ta imatge. Aquesta visió de la relació entre un i el de fora, aquest diàleg. Llavors, com comentàvem abans, justament a la teva poesia, això que és molt interessant és que hi ha una barreja de contemplació i compromís constant, contemplació del jo amb el mateix jo, amb l'altre, i amb el gran altre, que seria el món, on hi ha un compromís on la paraula pugui ajudar a la pau. També hem vist aquí uns bons referents literaris, que després llegirem alguns poemes relacionats amb el que direm ara, però hem vist aquí petjades de la idea del sublim de Leopardi, la sensualitat de Baudelaire, del que hem mencionat ja, el pensament de Keats, també Rilke, aquest sentiment de la tardor. I bé, es nota molt en aquesta poesia tota aquesta petjada, tota aquesta gran riquesa cultural. I bé, també aquesta idea del viatge interior i exterior, o sigui, el viatge interior de cara un mateix, on s'aprofundeix amb la paraula poètica, i el viatge exterior que pot funcionar d'estímul per continuar l'escriptura i el diàleg amb l'altre. O sigui que són com dos elements que són diferents però que s'alimenten mútuament. I això, clar, també només mirar els títols dels assajos i dels poemes, doncs està clar, perquè també hi ha la geografia poètica d'Albània, Montobbio és un tot terreny, se'n va a Albània, fer d'ambaixador, però va observant i amb allò que copsa fa llibres sobre Albània. Se'n va a El Salvador i també s'inspira tot allò que veu i escriu, a veure si pronuncio bé, Maquilissuats en flor, aquest poemari que després el comentarem una mica més, es centra la flor del Maquilissuats al Salvador com a símbol de la pau, que és el procés en què ell està treballant en aquell moment, que en parlarem després. O sigui que hi ha un diàleg constant entre poesia i experiència, entre paraula i món, entre jo i l'altre, que això és el que trobo que és molt interessant mencionar ara que estem aquí en el Dia de la Poesia. I a veure si trobo una cita que tenia. Sí, també hem vist molt de la menció amb Zambrano, que òbviament està llegida i és mencionant el pròleg de l'antologia,
sota el pensament poètic de Zambrano, com la poesia ajuda a un a descobrir-se un mateix i també a comunicar, no? Llegint més unes cites molt breus. Doncs, com deia Zambrano, escribir es una acción que solo brota desde un aislamiento efectivo, pero desde un aislamiento comunicable. ¿No? Això potser podia ser molt adient en el seu cas, no? Un aislamiento, pero nunca es del todo, siempre comunicable als altres. Y hablamos porque algo nos apremia y el apremio llega de fuera. Potser no? la intercanvia entre l'exterior i l'interior. Y hemos parlat també Zambrano de la victoria de un poder de comunicar, porque no solo ejercita el escritor un derecho requerido por su tenazante necesidad, sino un poder, potencia de comunicación que acrecienta su humanidad, que lleva a la humanidad del hombre a límites recién descubiertos, al límite de ser hombre. Bé, una mica, no sé què en pensa, si té influències de Zambrano, si sent aquesta connexió amb la tradició poètica en relació amb el viatge, amb els altres escriptors viatgers, diplomàtics. Bueno, a veure, sobre el viatge i sobre Maria Zambrano. La vida és viatge i en el fons jo crec que tenim arquetips, i en els arquetips junguians com a personatges, però també de la postnarrativa nostra, i en el fons l'obra fundacional de la literatura d'alguna manera també és l'Odissea, i l'Odissea és un viatge, o sigui que tots estem en un viatge, i crec que és una manera de concebir, i que aquest viatge és el viatge individual de cadascú, però també és un viatge col·lectiu. I en el fons, i part del que jo defenso intel·lectualment a la meva obra, és que tenim que superar els paradigmes en què hem viscut fins ara i tendim a construir un nosaltres enfront o contra d'altres quan nosaltres som tots els humans o fins i tot els humans i els planetes. I estem tots viatjant a la nau espacial Terra, el destí futur, el destí en el temps, i el nostre repte és la supervivència de la humanitat i del planeta, de la vida. La vida té que cridar la vida i la nostra missió és defendre la vida. I per això tenim que concebir-nos com un moment en el temps. I el destí del viatge és que quan nosaltres ja no estem al pont de comandament d'aquesta nau espacial Terra, deixem pels nostres fills una nau que sigui navegable i un viatge que pugui continuar. Aquest és el sentit últim de la nostra missió. Però el viatge també té una aventura, una curiositat, l'intentar conèixer el desconegut. I per tant, hi ha una sensació més immediata del viatge. Jo, de fet, en aquest món d'una geografia poètica hi ha un poemari, o sigui, hi ha una secció que es diu viatge, que són 2 viatges en tren. Un viatge és el viatge del Transiberiano. I aquest és un viatge, o sigui, és un poemari escrit dintre del tren perquè a la Setmana Santa de l'any 90, quan la Unió Soviètica era encara la Unió Soviètica, amb 2 amics diplomàtics van fer el viatge en un vagó de tercera soviètic de l'època de Moscou a Pequín en tren, 6 dies. I llavors, dintre del tren, jo escric 6 poemes, un per dia, i un altre que es deia Moscou. I el 7è dia el poema està en blanc perquè el 7è dia descanso, és una mica com... I després hi ha un poema de Pequín que ja escric a la tornada. I després hi ha un altre poema molt curt, molt breu, molt ràpid, perquè és un ave que va a 300 per hora i pam, surt del poema, no? O sigui que, però, tu pots tenir aquesta sensació física del viatge, fins i tot escriure els poemes mentre estàs de viatge, però en el fons la vida en si mateixa és un viatge. I de vegades també el que et passa, jo crec que això passa amb els és quelcom que passa a la literatura, també en part que fem els diplomàtics, és que tu tens que traduir el teu món a l'altre, però també per traduir-ho bé, el món de l'altre se't fica dintre. I quan tu ja no representes, ja no ets Espanya Albània, ja no ets Espanya El Salvador, tu també ets salvadorenc, tu també ets albanès, tu formes part d'aquest món, tu pots comprendre el que és normal per ells. I llavors el que també part de la teva vocació és
portar això i compartir-ho en el món del que tu vens. I és per això que també hi ha aquest com regal d'agraïment, de retorn cap als albanesos, cap als salvadorencs, cap als andorrans, els guatemaltecs, que m'ha inspirat i que d'alguna manera tu vols dir, el personatge que va ser, doncs deixa de ser. Jo ja no sóc l'ambaixador d'Albània, però jo vull formar part del món simbòlic dels albanesos, no? I això és part també del que t'inspira. Maria Zambrano és una autora que m'ha influït molt, hi ha conceptes, de fet, m'ha influït a la meva vida, a la manera de veure les coses, en el sentit de la vida. Maria Zambrano ens diu que la joventut és l'edat del jo que s'afirma enfront de l'altre, la maduresa és l'edat del jo que s'afirma enfront d'un mateix. Crec que tots tenim aquest repte de maduresa i això és constant a la nostra vida, arribar a un món en què ja no necessitem de l'altre per ser, o sigui, que ens basti en consciència el que som davant de nosaltres mateixos, crear un jo capaç de ser, de completar-se sent davant d'un mateix, però també Maria Zambrano ens diu que a més del temps i l'espai exterior hi ha el temps i l'espai interior. Jo crec que això és veritat, una imatge que també utilitzo moltes vegades per explicar aquesta concepció del temps i de l'espai. És una escena del Gato Pardo quan el príncep de Salina, que a més a la pel·lícula de Visconti es veu molt bé, està veient com les seves nebodes estan ballant i que en aquell moment són felices perquè li treuen a ballar i tal. Llavors ell, que és matemàtic, diu, ara aquestes nebodes meves estan tenint no sé quants segons de felicitat, però multiplica dintre de la seva vida o dintre de la meva vida he viscut no sé quants milions de minuts. Quants ha valgut la pena viure? Potser no són tants, però aquests poden durar una eternitat. Llavors hi ha un temps interior i hi ha un espai interior. Hi ha llocs en què hem estat i que no ens recordem, i d'altres que formen part. I jo, de fet, la meva obra poètica per mi és el retrat d'això. O sigui, un retrat de l'espai interior, que és la geografia poètica, que bàsicament és el que està publicat, i el que està per publicar-se és una poesia reunida, que espero que surti els propers mesos, que es diu Vida, que és el retrat del temps interior i de les persones. I per tant, perquè això és el que ens habita per dintre. Jo, de fet, per exemple, he escrit bastants poemes a la meva dona i als meus fills, en un determinat moment, els hi vaig escriure un poema a cadascú. I un dia de Reis, perquè de vegades em donen per això, els Reis porten poemes a la meva família, doncs els hi vaig fer un retrat de família, que és un poemari que és que cadascú té, i aquesta és la família poètica, perquè són persones que viuen en mi i que viuran sempre en mi. I això ho vull reflectir en un poema. Doncs sí. Retornant al temps, però ara al temps diplomàtic, a tiempo Moltes gràcies, diplomático. primer per l'explicació, que ha estat molt interessant i àmplia sobre Zambrano i el viatge i el temps, m'agrada molt. I ara seguim amb en Pere. Retornant al temps diplomàtic, en tiempo diplomático tu fas tota una reflexió sobre ser diplomàtic, la missió del diplomàtic, i de rebot també serveix, és una obra que pot servir per a una persona que desconeix i podria tenir vocació de diplomàtic o fins i tot per desvetllar una vocació a l'exercici de la diplomàcia. Tu aquí fas una definició del diplomàtic com a traductor de mons, que ara també has esmentat abans. I, de fet, l'obra desenvolupa això, el diplomàtic com a traductor, el diplomàtic com a pont entre societats i persones molt diferents, entre persones que moltes vegades se situen, o gairebé sempre, en coordenades distintes i fins i tot coordenades de conflicte.
Com a diplomàtic, tu t'hi has trobat, de fet, enmig de la guerra. Salvador, Guatemala, i has participat en les negociacions per aconseguir la pau en aquests països. Què és viure la guerra? Bueno, què és viure la guerra? Doncs, bueno, a El Salvador, per exemple, quan arribes a l'oficina, no sé el que vosaltres feu, però jo el primer que feia era llegir el parte de bajas del comitè de premsa de la Fuerza Armada, veure on hi havia hagut combats, conèixer bé tots els fronts de conflicte i després de veure això, veure aquí hi ha aquest cooperant espanyol, aquí hi ha aquesta monja espanyola, aquí hi ha aquest sacerdot espanyol. Agafar el telèfon i veure si estaven vius. Això és viure la guerra. Hi ha hagut el combat no sé on. Hi ha hagut no sé quants morts. Resulta que una de les metgesses que estava amb l'FMLN era una metgessa espanyola. I bueno, hi ha hagut el combat i tens que anar a treure el cos, perquè l'han matat. O sigui, viure la guerra és intentar també, i això et porta a que si tu tens l'oportunitat, la responsabilitat en el cas d'Espanya, era part del grup d'amics del secretari general de Nacions Unides per les negociacions de pau a Guatemala i a El Salvador, doncs, bueno, és veure el grup d'amics assistir al secretari general com a mediador i posava tota la seva capacitat diplomàtica per aconseguir o per contribuir a la pau. I en el cas d'Espanya o dels altres, el grup d'amics d'El Salvador érem Espanya, Mèxic, Venezuela i Colòmbia, i a Guatemala els mateixos, més Estats Units i Noruega. Doncs, bueno, hi havia les ambaixades que estaven a El Salvador, la missió de Nacions Unides i l'ambaixada de Mèxic, que era on hi havia les comandàncies de les guerrilles, que eren els que negociaven, i on es feien les negociacions de pau. Jo vaig fer les negociacions de pau d'El Salvador sobre el terreny, les de Guatemala a Mèxic, de contacte amb l'ONG i seguint totes les rondes de negociació, i quan es va signar la pau a Guatemala, doncs vaig demanar d'anar a Guatemala. I abans a Madrid ja m'havia ocupat. És a dir, entre el 87 i el 99 el que va determinar la meva vida és intentar contribuir a participar en aquests processos de pau a Centroamèrica. Llavors, o sigui, quan tu veus que la gent mor, doncs tens que veure com es pot fer perquè això no torni a passar. Quina és la solució? Per què passa això? I, bueno, d'un costat, intentar contribuir a convèncer a les parts de com pot ser un possible acord, perquè tu ets un negociador, però també fins a quin punt aquest acord farà possible una superació de les arrels del conflicte. I en aquest sentit jo estic molt d'acord amb Galtung, que és el pare de la investigació per la pau, que, a veure, el conflicte és connatural a les societats, perquè per començar el conflicte també és intern, és normal. El problema és, o el repte és, intentar evitar la canalització de la gestió del conflicte a través de la violència. I la violència és, naturalment, la violència directa, material, però tan important com la violència directa és la violència estructural, falta de democràcia, falta de participació política o falta de desenvolupament, o la violència cultural. I això és el que tenim que crear o construir. I en aquest sentit, la pau, o sigui, hi ha processos de pau, hi ha moments que tens que gestionar aquest esclatament, aquesta utilització de la violència directa, però la pau sempre està en construcció. I és un repte que tenim que construir
en cadascú de nosaltres. Jo, en un dels meus escrits es diu la paz del médico chino, la pau del metge xinès, perquè a la Xina tradicional tu anaves sempre al metge per estar sa i pagaves al metge cada vegada que anaves, però si et posaves malalt el deixes de pagar perquè ho està fent malament i la motivació del metge és curar-te perquè el tornis a pagar. Nosaltres és justament a l'inrevés, és dir, la pau, la democràcia, el desenvolupament estan sempre en construcció i la nostra medicina hauria de ser sempre preventiva. Jo sempre dic, i crec que això per mi és una de les idees més importants, el més important que fa el diplomàtic és que no passin les coses que no passen. I això ja fa que, per definició, la societat no ho té per què apreciar. Però nosaltres estem, una vegada hi ha els conflictes, tenim que intentar, el nostre rol és intentar contribuir a recanalitzar-los, però sobretot fer que les relacions entre les societats i entre els poders en el món es canalitzin d'una manera que no porti a l'utilització de la violència com instrument de poder o de canalització del conflicte. Molt interessant això darrer, suposo que esteu d'acord amb mi, perquè tal com parlem del viatge, que pot ser una qüestió externa, metafòrica, però també quotidiana, doncs així la lluita per la pau pot produir-se a gran escala, no? Quan un està d'ambaixador d'un altre país, però també en el dia a dia de cadascú, no? La nostra feina, amb els nostres amics, companys, doncs hem de treballar per aquesta pau, aquesta entesa, aquestes relacions que no siguin violentes, sinó sempre d'escolta, de companyia. I bé, tornant una mica a enllaçar amb la part literària, hem trobat una cita que ens agradava, no? Aquella de Pessoa, de savi és aquell que s'acontenta amb l'espectacle del món, que diria que és Alberto Cairo, no? Dels poemes d'Alberto Cairo. Sabent que ell és lector de Pessoa. Sabent que és lector de Pessoa. Aquesta cita l'agafem irònicament perquè, clar, en aquest cas, aquest savi creiem que no s'acontenta amb l'espectacle del món de manera passiva, sinó que s'involucra, actua, com podem veure a les seves missions i compromisos i també la seva obra poètica. Llavors, agafaré 2 o 3 exemples més i amb això deixaré la part literària perquè hem d'anar acabant aquesta conversa per passar al recital. Però sí volia mencionar alguna qüestió més concreta dels poemaris de Montovio, no? I llavors, doncs, per exemple, jo he fet una lectura una mica tot i m'ha fet gràcia que realment escriu en català, en castellà, inspirat igual a Barcelona que a Brujas o que a Salvador. Llavors, per exemple, no sé si és el primer poema, però sí que és el primer que jo he trobat que està publicat, que està en aquest llibre de l'antologia aquesta del Mundo, Gritos de Silencio, que és el primer poema publicat, no? O potser n'hi havia més, almenys a l'antologia és el que apareix el primer, que em fa gràcia perquè ja es veu aquesta vocació per la pau i per la bellesa, les dues coses alhora. No el llegiré sencer, al principi, gritos de silencio. Pido, sí, un ejército de gritos de silencio, de pasión y de rabia, con que romper las rejas de las bocas cerradas. Un ejército de bocas que clamen libertad por las esquinas, que repitan hasta el infinito, fija la mirada, no te tiemble el pulso, firme la voz, que la vida es hermosa, así, eternamente, hasta que el mundo se halla tan solo el eco de su voz. Aquest poema escrit a Bruixes, si no m'equivoco, en una de les primeres missions, doncs trobo que és com inauguralment, el trobo molt representatiu. Després llegiré uns pocs fragments més i després comenta què li sembla més destacable. I després aquest llibre escrit a Salvador, que dèiem abans, encara ho aconseguim, Maquiliswatch o no aconsegueix? Maquiliswatch en flor. Doncs aquí realment tot el poemari està construït a l'entorn de l'imatge d'aquesta flor, que ell la pronuncia millor que jo, que representa la pau també. Llavors, un fragment perquè us feu una idea, doncs, borran las flores de los maquiliswats de la tristeza de las lágrimas, de la lluvia que cae sobre los tejados de zinc, bajo los que comen popusas los guanacos los domingos por la tarde. Borran también el miedo al sonido de las botas que resuena sobre los charcos, a los cristales negros de las rancheras, sin placa, a su halo de muerte cuando pasan y más aún cuando se paran, borran el dolor de la pérdida, la ausencia. Continua, que és un poema llarg,
i al final acaba desembocant ja la qüestió més concreta, no?, de la Pau, justament. Solo cielo podía ser aquel invierno-verano de 1992 en El Salvador, donde florecían por fin los maquilisuats, las flores de la paz que llevaban esperando toda la història para germinar. De tot molt maco, aquest ritme poètic i com aproxima la realitat externa amb la lluita que s'està, amb la lluita diplomàtica. Després també a la guia poètica d'Albània es parla d'Albània fent una complicitat amb el clàssic poema de Cavafis, que després llegirem un altre amb aquest d'Ítaca. Guia d'Albània. Cuando decidas partir de viaje hacia Albania, al hacer el equipaje no olvides una buena cámara para fotografiar i filmar. Després continua. I per últim volia mencionar els dos darrers poemaris que ha publicat en català, que els tenim aquí d'Editorial Pagès. Estilites d'Andorra, escrit durant la temporada que estava d'ambaixador a Andorra, i Rambles de la vida. Llavors, bé, destacar un element de cadascun dels dos. Estilites d'Andorra és un llibre trobat més l'element aquest que hem de la contemplació, una mica més en la línia de Zambrano que dèiem, unes imatges de plensa molt boniques, i especialment la segona part on parla dels estilites, d'aquests anacoretes cristians que se n'anaven a meditar. I bé, doncs hi ha uns poemes de caire més filosòfic, quasi haikus, i amb uns elements, jo crec que bastant impactants, com aquest final d'un poema que diu: volem ser el que no som. Som tot el que podem ser. Que això lligaria amb el que he comentat abans, de l'acceptació de la maduresa d'un mateix. I un altre d'aquests petits fragments dels estilites acaba: és l'eternitat en la mirada i la mirada en el desig. Doncs trobo que són petites perles de saviesa, una saviesa que no es contenta amb l'espectacle del món. I per últim, Rambles de la vida, que és un homenatge a les Rambles de Barcelona. Jo entenc que fruit d'una persona que ha viatjat molt i que quan torna a Barcelona sent que és el seu recer, el seu refugi, la imatge de la joventut, de l'amor, un homenatge a la dona, també entès. I bé, també entenc que és un poemari escrit per contrarrestar el dolor patit a partir dels atemptats del 2017. I bé, destacaré una frase d'aquest poemari que és: no és un poema, és una invocació. Doncs la poesia pot ser invocació. Una cosa de tot això? Sí, bueno, a veure, jo crec que hi ha poemes d'anada i hi ha poemes de maduresa. I part de l'impuls poètic inicial és precisament aquesta afirmació davant del món. O sigui, amb la part positiva que també té aquesta joventut de Maria Zambrano, del jo que s'afirma davant dels altres, que diu que és el que vol ser. I llavors aquest Pido forma part d'un poemari que es diu Los trabajos de Hércules, que vaig escriure a Bruixes, també en un moment en què m'estava plantejant la meva vocació, a què em volia dedicar, i són 6 pido i 6 quiero, del que jo pido o quiero respecte al món, respecte a la vida. I en el fons per mi, i de fet en aquest món poètic, doncs Hèrcules aixeca el món com Atlas, llavors aquestes són les columnes que sostenen el món poètic. I jo moltes vegades m'he dit a mi mateix és que jo sóc qui, quan estava amb la meva anada en la vida, vaig escriure aquest quiero, vaig escriure aquest pido, i tinc que viure conforme a aquesta ambició. Hi ha una altra que és quiero luchar la lucha de la vida sin armas, tal, igual que també és una mica una autodefinició, no? I llavors crec que això és com un compromís, i tots tenim que tenir quelcom que en un moment de la nostra vida hem tingut la il·lusió i volem viure a l'alçada d'aquest jo que en un moment de lucidesa ha definit això, no? Llavors, Maquilitzuat en flor, el maquilitzuat és l'arbre nacional del Salvador. I per tant, quan tu a un salvadorenc li dius maquilitzuat, i de fet,
al Salvador hi ha època de pluja, època seca, però al gener és quan floreixen els maquilitzuats. I els acords de pau es van signar el 16 de gener del 92. I per tant, coincidia físicament que era el moment en què aquests arbres, que són uns arbres que sobretot existeixen al Salvador, aquí hi ha la portada la foto, doncs tu sorties a la carretera i estava tot florit. Però clar, aquell any no havien florit les flors, havien florit la pau. Però per florir aquesta pau havien calgut 80.000 morts. I havia calgut que tots ens sentíssim una petita gota de sàvia que vol pujar, que vol pujar, que vol pujar, fins que ja no hi hagi res que ens aturi i farem florir els maquilitzuats. I aquesta és la imatge de la construcció de la pau. I és una manera també d'explicar-los als salvadorencs, perquè és amb el seu arbre nacional. El vostre arbre nacional ha florit la pau. I aquest és un bé que tots, però també és un repte col·lectiu, no? Els estilites d'Andorra també per mi hi ha un repte, evidentment hi ha aquestes meditacions dels estilites, i té una part simbòlica d'Andorra, són les 7 estàtues de Plensa que simbolitzen les 7 parròquies d'Andorra, que estan davant de la Casa de la Vall, del Consell General d'Andorra, i en el fons, a través d'aquests estilites, hi ha un relat d'Andorra, no? Però després aquests estilites els hi dones veu. Jo crec que part del repte que té un escriptor, per exemple, tinc un altre poema que es diu Monte de los Olivos, i en el fons aquest poema són les memòries d'un oliu del mont dels Olius, a Jerusalem, en què recorda que té més de 2.000 anys, doncs tot el que ha passat, que recorda dintre de les seves capes com a arbre, i és una mica el relat de la història. O sigui que de vegades el poeta dona veu a un altre personatge. Un altre poema meu, Pyongyang, que jo vaig tenir ocasió de formar part de la delegació que va establir relacions diplomàtiques entre Espanya i Corea del Nord el 2002, doncs després d'aquesta vivència en què allà no hi havia semàfors, però hi havia dones semàfor i no hi havia cotxes, doncs el poema és les reflexions d'una dona semàfor a Pyongyang mentre està fent que passin uns cotxes que no passen. I llavors és donar la veu a aquesta persona, crec que és un repte poètic. I finalment, Rambles de la vida, jo dic que de la meva geografia poètica, o que les Rambles són l'avinguda principal de la meva ànima, perquè l'ànima és una ànima arrelada. Una filòsofa també que per mi és molt referencial és la Simone Weil i sobretot l'enracinement, l'arrelament seria en català, perquè ella el que ens diu és que la nostra ànima és una ànima arrelada, és una ànima arrelada en el temps, perquè estem vinculats als nostres pares, als nostres avis, als nostres besavis, i en l'espai, amb la nostra contemporaneitat, amb la nostra cultura, amb la nostra llengua, està arrelada i en el fons el que viatja per compensar també té que tenir un arrelament. I en el fons l'únic carrer amb el qual jo puc narrar la meva vida, i això és una reacció, o sigui, el poema aquest comença com una invocació als àngels de les Rambles. Què heu fet? Com heu permès que hi hagi aquest atemptat? On éreu? Que no l'heu impedit. Com podrem fer enfront de les Rambles de l'amor, les Rambles del dolor, les Rambles de la vida, les Rambles de l'amor? Ajudeu-nos, inspireu-nos. I llavors a mi em ve la imatge del començament de 100 anys de soledat, en què el pare li porta a veure el gel, i jo dic, no, jo no vaig néixer a Macondo, i el meu pare no em va portar a veure el gel, però sóc un nen dels anys 60 i em va portar a Barcelona, a les Rambles, a Barcelona. I les Rambles eren quelcom meravellós. Hi havia cacatues, hi havia
en fi, tot tipus de personatges, i a partir d'aquí és el relat de la meva vida. I és la invitació a tots els altres barcelonins de que traiem les nostres rambles o fem les nostres rambles de la vida i entre tots fem una gran avinguda, unes grans rambles que estiguin a la nostra ànima i ningú no pugui destruir. Més o menys aquest és el plantejament i ho faig també amb el relat de la meva pròpia vida, que és la columna vertebral d'aquesta geografia poètica. Per acabar, per lligar tot el que hem comentat, només una darrera reflexió, una darrera pregunta. Hi ha un personatge que lliga precisament literatura i diplomàcia, que a més és un personatge que tu reivindiques, de la literatura catalana, que tu reivindiques i que a més ara estudies. I ja vas tenir ocasió, ara fa poc temps, de poder parlar sobre ell, que és Josep Carner. Sí. Josep Carner, què ha suposat per a tu com a barceloní, com a català i com a diplomàtic? Bueno, jo crec que és un referent interessant. El cas de Carner té similituds amb el meu, d'altres no. O sigui, jo des de molt jove vaig voler ser diplomàtic. Carner és una persona que ja sent el príncep dels poetes, una figura molt consagrada, decideix de ser diplomàtic, és a dir, que la trajectòria vital no necessàriament coincideix en aquest aspecte, però després crec que hi ha moltes coses que no es poden comprendre de la figura de Carner sense també tenir en compte aquesta condició de diplomàtic. En part i en concret, jo crec que per mi dos obres cimera de Carner, com poden ser Naví i El misterio de Guanajuato, ho dic en castellà perquè la versió original era en castellà, català és el Ben Cufat, doncs difícilment es podrien entendre sense la seva condició de diplomàtic, perquè Naví és una reescriptura de la llegenda o del relat bíblic de Jonàs, i Carner va destinat a Beirut, al Líban, viu a les terres de la Bíblia, i això poc després l'inspira això, però també Naví l'escriu mentre ell és el ministre conseller, el número 2 de l'ambaixada d'Espanya a París durant la Guerra Civil. I, evidentment, París era una capital molt important, estava amb unes responsabilitats, veient com ell es va mantenir fidel a la República com a diplomàtic, doncs com el món s'enfonsava i llavors intenta fer aquesta reflexió que va més enllà i en el fons fa una gran epopeia com és Naví. I crec que precisament en aquestes situacions de gran crisi és quan de vegada tendeixes a lo sublim. I el misterio de Guanajuato doncs, és un producte típic diplomàtic en el sentit que els mexicans l'havien acollit, a ell i a tots els republicans espanyols, i llavors no és únicament que, com fa a Carner, a Naví, refà la Bíblia, d'alguna manera, sinó que la fa, en el sentit que va a Guanajuato, li diuen que Guanajuato vol dir ciutat de granotes, hi ha dues muntanyes que tenen silueta de granota, i diuen, no, és que això sembla que hi havia una adoració a les granotes, però ningú ho ha estudiat, i llavors ell crea pels mexicans l'origen, en el fons l'origen del món, hi ha una reflexió sobre també la divinitat, perquè aquest altre arriba a ser Déu, però després es desconvenç i vol deixar de ser Déu i opta per ser home únicament, després d'haver provocat un diluvi que recorda el diluvi de Noé, i llavors és l'origen de la humanitat. O sigui, nosaltres venim d'un Déu caigut i en el fons fa com una espècie de gènesi prehispànica, fins i tot, jo diria, sent més mexican que els mexicans, però crec que és un gran regal d'agraïment als mexicans, i això és molt del que s'ha ficat al món de l'altre i li vol tornar quelcom.
en una lògica de diplomàtic escriptor crec que es pot entendre d'una manera que des d'altres perspectives no és tan fàcil d'entendre. Moltes gràcies. Ens hem deixat moltes coses, tampoc preteníem aquí, ja sabíem que no podíem abarcar-ho tot. De tota manera, aquesta conversa, en certa manera, continuarà aquest vespre. Aquí tothom esteu invitats a les 8 al Centre i Teatre de Sarrià, on tindrem una altra conversa sobre qüestions de cultura, societat, diplomàcia, política, Catalunya, Barcelona, a la Sala Tramuntana del Centre i Teatre de Sarrià. Ara donaríem pas a la lectura de poemes. Llavors, el primer